una manera divertida d'acostar als alumnes els instruments tradicionals de vent i percussió de les Balears, com la xeremia, el fabiol o els picarols. Escolten com sonen, investiguen d'on venen, descobreixen com es construeixen i aprenen ritmes i melodies tradicionals de les illes per finalment acabar tocant entre tots una cançó amb tots els instruments. El taller és impartit per Càndic Trujillo, tècnic en animació sociocultural i músic titulat en l'especialitat d'instruments de vent pel Conservatori Superior de Música de Balears. Hem fet, per exemple, unes castanyetes, unes castanyoles, que deim a Menorca, amb un bocí de canya gruixada. Hem fabricat una xeremia ibicenca, un reclam de xeremies. Després hem duit flautes de pastor, flabiol menorquí. Era divertit tocar els instruments. A mi m'agraden molt els músics, el tambor i quan vam cantar. El xeremia. Xeremia. Perquè és com una mini flauteta, però amb una veu aguda i és molt graciós. Una oportunitat única per conèixer i viure de ben a prop el repertori més popular de la nostra música i els instruments tradicionals de les nostres illes.